molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, senyor Jordi Pujol i Soley. Prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de president de la Generalitat de Catalunya amb lleialtat al rei, respecte als drets de la persona i estricta observància de la Constitució i de l'Estatut d'Autonomia? Sí, prometo. Molt bé. Podeu proclamar. Molt honorable senyor, senyores i senyors catalans, que del Parlament d'avui del president de la Generalitat us en arribi aquesta consciència que s'esforça en ser lúcida de les realitats i dels problemes, però també que us en arribi també aquesta estimació profunda, aquesta voluntat de ser, aquesta fe i aquesta esperança amb les que sempre voldria poder i amb les que sempre voldria saber servir Catalunya. Visca Catalunya! Visca! Visca el nou president de la Generalitat! Visca!